Ja se'n va. Avi, sempre la porta i... Bueno, el 15 n'ha fet els... Blaus, ai, la palmeta, ara tenien bal i 30. Sí, bueno, una llàstima, perquè Herrera vol aguantar la de Palma per a l'escala i, bueno, fa el fallo, però està bé, està ben col·locat i vol llevar-li el Tato perquè sap que el Tato no la té bona. Jo no sé si anava la gent. Sé que era un 15 important. No sé si anava a l'escala. Era un 15 important, tenien bal. Es poden defensar de cara a Rojos, ahí. Està mig errat, però passa. Sí. Volia ficar-la a dins, com l'altra vegada. A Palma, un equip més. I entra un muntó de volea tant Soro com Pujol, eh? Són dos, tres. Sí, Pujol està entrant-li avui molt, saps? No sé si és perquè a lo millor el rebot, no sé, el Cristal no té confiança, però sí. Ell és molt rebotero, eh? Normalment no li entra tanta volea com està entrant-li avui. Quan toca la mullereta d'ací del vidre, molt bé. Va bé la pilota, ahí, bona. Veus, quan toca aixina, ixa muntó, eh? Sí, sí, ràpida. També ja t'he dit, la pilota és molt viva, eh? Va un poquet. Sí. Ahí, Herrera, ara sí. Ara sí que ha jugat Herrera, barbaritat. Ha jugat molt. A veure què arriba ahí. Entrant-li. Que pilota, que bé, eh? Ah, sí. I ahí voten. Els de Vinalesa voten. Que gran pilota. Dos voltes seguides l'ha ficat al palquet. És el que t'he dit, que ell li entra del 9 o 9 i mig cara d'ella i ahir li dona tota la força que té i sap que li se'n vaig a dalt és difícil. Ell té una força, Dani, de 20 anys. Deixa la força, de 20 anys, no? Ara fa falta, que ja en tenia una, quan tenen bal. I compta altra volta. I està tot, compta una altra vegada. De bal i 30, altra volta a dos. A dos. A veure. A dos, de nou. Que llàstima, per al Blau, d'Ovega, que ha tingut bal. Sí. Aixina és. Podrà regalar Herrera. La regla de tal manera que la tira per terra i el bal canvia roig. Sí, ara a lo millor i aquesta falta li ha afectat un poquet. Sí. Perquè ara se la juga molt per la corda i... Una pena, no? Estos 15 se pues comptabilitzen, al final de la partida. Es val dos voltes, no tanques el xoc. Sí, sí. No tanques el xoc quan tens l'oportunitat de fer-ho. Se paga. Sí, normalment aixina és. Normalment aixina és. I anem a veure ara altra volta Pujol del 7. Si opta per la col·locació com antes, que ha picat la pilota a la muralla i careta. O anem a veure si busca... A veure que està ja més calentet i ja... Prova molt bé. Dins. Ara ja està més passat en ella, en la pilota. Molt bé. Li dona la força justedeta. Sí. I està aguantant la partida molt bé Pujol, eh? Aguanta ell, eh? Sí, està aguantant-la molt bé, fent molts 15, cosa que no és fàcil des d'allí darrere. Un moment. És que està jugant tot el que arriba, eh? Un altre rebot. Un altre rebot, un equip més. Que com se col·loca i se la deixa caure. És que a part que se col·loca molt bé, Paco, quan la pilota rebota, ell se la deixa caure... Un poc més encara, no? Per donar-li més forces, perquè no és igual donar-li força i dalt que hi baix. Se la deixa caure a l'altura dels genolls o inclús més baixeta i li dona una força espectacular, no? I després la tanca la muralla. La veritat que és una pilota per aplaudir, eh? Lo jove que és, que bonic ho fa. I està en confiança. Tato està entrant-li la passa, però no... Mare meua. Ahir no pot fer-li res. Pràcticament li se'n ve damunt, per davant no pot. No pot fer-li res. Herrera tampoc pot deixar-li les pilotes a la bot de braç a Jesús aixina. Si Jesús volguera tot, estaria en el 2, a bot de braç. Tenen que baixar-la més. Ahir davant ell té que buscar més la corda. Va fer-li la bot ara a Jesús, no? Perquè si la fas botar ja és distint a un mitjer. Torna a estar parada la pilota. Sí, ara li ha trencat el Soro. La part del Dau i... Ara juga la palmeta, la ficarà... Com és el 6? Anem a veure el Tato, si la troba. El 6, el Tato. Que bonic veure un trinquet aixina. Jo m'emociono una miqueta. Hi ha moltíssima gent. Veurem un trinquet aixina de gent. Expectant tots a veure què passa dins. Bueno, l'ha ficat dins el Tato, també. Val de nou, tercer val en este xoc. Tercer val en este xoc, com tu bé dius, i... I anem a veure si igualen, no? I per la final seria molt bonic, no? I per la gent,
El que vol és això. La gent vol que arribi a igual a 55 i que guanyi el que puga. Exactament. Dani, sempre diguem això a vosaltres. A vegades, en la televisió, a vegades sembla que nosaltres ens inclinem per un equip o per un altre. No, és vosaltres el que voleu és espectacle, clar, que dure tot el que puga. I l'aficionat també. I el jugador també, el que passa és que el jugador sap que a última hora, si dura molt la partida, pot guanyar o no, no. Mira, ara el Soro... Que li ha quedat, eh? Sí, sí, sí. Una cosa rara. Anem a parlar amb Arturo Tuzón. Ja comencem de nou. Pues se acaba d'igualar la partida i la veritat és que Pujol al resto està trobant el palco i acaba de guanyar el xoc gràcies a la trobada del palco. Per tant, la partida està molt igualada. Vostè, que va ser testimoni en primera persona la setmana passada en Pelayo, ve avui els blavets més tranquils, sobretot el Tato més centraet. Jo de moment el veig molt, molt bé el trio. Han començat un poquet nerviosos, però s'han assentat en la canxa i la veritat és que estan fent una partida d'estrès extraordinària. Podem arribar a igual 50, igual 55? Jo crec que sí, perquè la veritat és que en el Dau s'estan defendent els dos, però és que en el resto, un 15 pilota parat, si l'acertes en el palco, és xoc. Gràcies, Arturo. Arturo Tuzón, el trinqueter de Pelayo. Pedrito Ferín, té més repetició, té un moment interessant. Falta la primera de Pedrito. Tindrà que anar a Espallet ara, de no fer-ne més. Sí, sí. És raro que Pedrito faci faltes. Sí, ara l'alça un poc més. Ai, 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 ai. Ah, bona pilota. El rebot per al Soro. Talla malament el Tato, se li va per baix de la corda. 15 net per als roxos. Se queixa de que no la veu. No. Se queixa de que no la veu, perquè aquesta pilota pel Jaume és molt fàcil passar-la. Se queixa de que no la veu i, bueno, per això ben fallo. Dau per el mig. De Palma la sua amiga. Sí, no, lo que pasa es que se defende Palma perquè per dalt pateix més. Entonces, com no la veu bé, pues se la deixa caure i la juga de Palma, que ahí ho té més fàcil. Ahí el rebot a la muralla, bé, a l'esquerra. Ha millorat el Soro a l'esquerra molt. Sí, sí. Això rebots antes tenia més dificultat i ara la passa. Cau la pelota o no cau? Vinc que cau al final. Pelota col. Mira. Molt. Tato. I veiem el Tato com fa la... Intenta fer la llarga. Alta, llarga, no, i per no fer el fallo, ja t'he dit, si no la veu clara no vol buscar la corda perquè té por, no, a fer el fallo. A veure qui pa més, Tato o ell, o el Soro. Mira, se li queda per ahí. Toca la tela de dalt del sostre, quasi, lateral. I de moment, a veure, pilota parada, a veure el Soro que fa ahir. Deixa sí que va dins. No, salva el Tato. Passa. Però... Ahir ja no ha pogut trabar-la. Sí, el Jesús ara la té plantada al 6. I la potència que té buscar la corda i, bueno, i la fa botar als peus al Tato. Mira, con la xua. Que ara sí que la té molt difícil. Ahir ja no pot ser. Ahir no pot ser. 30 neta. Felip Pedrito, recordem que ha fet una falta i que no pot fer-ne més. Se li va un poquet més llarga. Dalt a l'escala una altra volta. I les travesses donen de 5 roxos. Molt bé. Sí, és normal, no? 30 net i el resto, doncs la gent comptarà en què fan este xoc els roxos i ja s'iguala la postura. Bé, esquerreta, bé. I ara és remorrecte. I així bona. Ara se fa molt arrere per llevar-li del Tato. Anem a veure. Torna el Tato i ja s'ha de llevar-li des de Jesús. Però mira, Kiko. Molt bé, Pujol, també. Que força. A Pujol és el que més li va a la mare meva. Obús. Veiem passaeta. Jesús. Tato. Morteta, morteta. Sí, morteta, morteta. De Jesús, bon 15 este. Que bé, Pujol, eh? Bon 15, sí senyor. A veure. Toca tela, va fer coses rares. Sí, cau morta, aquesta tela, com han dit, cau morta. Salvada la pilota i atenció, salvada i... Salvada i 15. Sí. Bueno, veig amb el que parlem, no? Havia actuat el Tato. Sí, però està dedicant-se més a passar la pilota que a buscar el 15, no?
perquè no té aquesta confiança. No, però l'ha jugat bé. Toca a Muralles, se'n ve a la caneta. Sí, no, parle de les anteriors, no? Sí, que sí, té a volea, sí. Llavot i braç, pues que no se l'ha jugat tant. No? I ara, bueno, ara sí que l'ha jugat molt bé de palma, però bueno, Jesús l'ha aguantat a l'escala i l'ha fet 15 allí, al tamborí. Home, si tot és 15 i tot, tota la feina. La té que fer el Puigol, se li va carregar la partida al final. Havia sí. que fer-li algun 15 Tato i Herrera, també, no? Sí, en la consecució del 15 tenen que ajudar-li un poquet. Tenen que ajudar-li un poquet, però bueno, estan confiant molt en ell perquè saben que se troba molt bé i la veritat que la pilota li és fortíssima a Puigol de les mans. Està aguantant Pedrito ahí, feliç. Sense fer falta, n'ha fet una a la primera, eh? I ahí està. Molt, molt. Juguen tots, sí. Juguen barbaritats, els dos. Si falta algú està este per arreglar-ho. I ahí Herrera. Molt, Soro, molt. Ara li se'n va colp. I se'n va a l'altra banda, però cametes, això són cametes bones. Moltes cames. El Soro, a part del braç, no sé què té millor, si el braç o les cames. No? És un atleta, està fortíssim. Oh, Chuar, Chuar. Sí, sí, la pilota s'ha quedat parada. Chuar, Chuar. S'ha quedat parada i l'ha pogut jugar el Soro. A Chuar, també han quedat tots en silenci. I ara què? Que barbaritat. Ara què? Mare meua. Però bé. Que bé ho ha fet ara Puigol, eh? Tocar bé, de muralla, tenim... piso, careta... En l'elegància que ho fa. Dani, en les cares tenim prou. Fèlix, tu, en Álvaro, no? En les cares tenim prou. Mirem a Puigol. Sí, no, perquè el jugador mira, sap... Mira la que xua, Ibai. El jugador sap de, bueno, lo bonico i lo fàcil que ho ha fet, no? I la veritat que està jugant molt, Puigol. Ell deixam... Toto, per davant, per darrere, consiga. Van dins, no, Bolinchón, a vore, ahí no. Mal, havia botat en terra. Mal. Havia botat en terra i xoc. Sí. I xoc per a la parella. Sí. I ja t'he dit, que és Puigol el que està de moment. Estos xocs aguantant d'ahir la partida, no? I bé. I a vore. A vore el Tato i Herrera, no? Si poden fer-li algun 15 més. No és fàcil perquè Soro i Jesús solten la pilota en una violència tremenda, no? Com estem dient. A vore el meu nebot, què te diu, Xavi? Un tio, Paco Nadal. I el nebot, Fèlix Peña Rubià. Cap on es decantarà la partida? Bueno, jo trobo que estem veient ara mateix una partida impressionant. Trobo que si poguera decantar-me ara, encara que Rocho vagi endavant, trobo que el trio, per el tema físic, al ser 3 contra 2, potser pot decantar-se un poquet, però bueno, trobo que estan fent una partida increïble, sobretot per a mi ara Puigol en la part del trio està espectacular i la parella perfecta des del principi. Com veus el Puigol de setmana passada i el d'avui? Quina és la diferència? Bueno, jo penso que la primera partida sempre és un poquet la que més nerviós pots estar i la que realment pues, t'ensenya a les altres partides pues, a saber dosificar-te un poquet i mantindre aquesta calma que és necessària per a les tres grans finals. Però bueno, està demostrant avui que està perfecte. Gràcies, Fèlix. Jo havia parlat aquesta setmana amb Puigol, dic, Puigol, ves per una mica de la novetat. Diu, si te'n sols sincer, sí. Sí, bueno, però és normal, eh? 21 anys. A veure, per a mi va fer una molt bona partida, excepte algun fallo, que és normal. Vull dir, no va fer ninguna partida per a oblidar, al contrari. Però sí que és veritat que avui està molt més centrat, els entrenaments que han fet esta setmana sí, li està servint de molt. I veiem com està trobant el palco. És el jugador que més pilotes està ficant en el palco, no? Això parla de la seva qualitat, perquè tècnicament és un jugador molt bo. Dani, no sé si convindràs a mi que setmana passada ells, fins a mitjan partida estan bé, i és a mitjan partida quan perden una miqueta la brúixola. Sí, sí, al final venen un poquet els fallos, i bueno, la veritat que en Pelayo ja ho han parlat moltes voltes, no? El Soro rendeix moltíssim i Jesús se'n baixis del riu, com solen dir nosaltres, no? Però bueno, no és casualitat perquè avui estan a altra volta els dos, la parella, en un moment. I per allò és un tri que a Tato no li agrada massa. No li agrada massa i també va patir un poc, no? Però bueno, en general fent una gran partida, igual que la que estem veig avui, no? Van un xorraere i encara no estan ni a mitjan partida. Ha canviat la pilota Soro. Diu, no, anem a canviar, que els primers 15 no m'agrada. Sí, la canvia perquè vol trencar el xoc del Dau i anar-se'n altra volta dos xocs, si pot. La muralla... Que difícil és ixa pilota, sí. Però que bé la xua, eh? La xua molt bé perquè està en el puesto. Se col·loca molt bé. Està parada la pilota del Soro.
Intent 15 net. Peres blaus. De xocs, 35-30 per als rojos. Anem a veure altra volta el Puigol des del 8, que ara està més junt. Muralla, careta. Ah, i que ve Jesús en l'esquerra, eh? I ara Herrera. Si els blaus tenen algo, és que són tres. Claro, mira. Si els blaus tenen algo, són tres, i este pilot és... Lo que estem parlant, a pesar de que la parella s'ha fet una grandíssima partida. El trio va un xorro aere i el Tato allà darrere està costant-los fer el 15. Si s'afinen un poquet en la consecució del 15, pues n'hi ha molta mà partida i molta guanyar el trio, no? Perquè evidentment són tres. Aquesta que té difícil, la passa, eh? La que tingui més fàcil, ja busques el 15. Correcte. I en Pau, sí. Bueno, això és el que parlem, no? Després fer-ho, evidentment, ahí està la dificultat. Ah. Però, bueno, sí que és veritat, això, no? Ells tenen que mentalitzar-se que van un xorra aere únicament i que queda molta partida. 15-30. A veure el rebot. Li ho diuen tard. Encara la passa, no, però ho diuen tard. Està pensant si que van jugar endavant. Sí, però, bueno, ell estava ja col·locat. Que bé, eh? És el que t'hi dic, no eixes pilota des del Tato que busca el palco, sinó li costa trobar-lo, té que xuar-lo més pa que els escalons. Clar. Té que xuar-lo més pa que els escalons perquè si no trobes el palco, Jesús i el Soro tenen molt bona volea i és una pilota que tenen franca. Després la parella la xua per la muralla pa que el racó i li fan el 15 al Puigol. Si ell no troba el palco, hauria de buscar-la més ben xuar pa que els escalons perquè ell sap fer-ho, això. Se'n va la pilota allà a la muralla totalment i no pot ficar-li la mà. Molt bé, ara el Tato, veus el que parlem? I aquesta pilota ell sap xuar-la molt bé. Doncs mira, i ja no és el mateix. Ja busquem més cases per davant. Molt bé. Barbaritats. Molt bé. Ai, parar-la prou. Sí, no pot fer-li més. Ara no pot fer-li més. Palma. Està tot igual, ara defenent-se, no poden fer-li més. Però a voltes defenent-te, doncs... Mare meva, que se'n va dalt. Que barbaritat, ese xiquet. Se li va dalt. Se'n va dalt a volea del 9 o 9 i mig. Se li va dalt. Que és difícil, perquè aquest palco està molt alt. Però és el que parlem antes. Ell, com està tan lluny del palco, desplega tota la força que té pensant-se que no la tira de dalt. Però li se'n va, li corre un poquet la mà i la tira dalt. Però això és perquè està en un gran moment. Un xoc que duien 30 neta. Ara tenen vàlid 30 en contra. Corre cap per l'escala. I Soro se defensa fenomenal. La parella també xuanta molt, eh? Sí, molt. Està xuanta molt la parella, també. Ara se'n va colp. Tamborí. El Timoi. Rebot. I de rebot. Gato que busca, a veure si troba alguna vegada, no? Per poc. Ara de Palma. El rebot. Impossible de tornar. Sí, el Tato ara, el que parlem, antes no la troba i ara la xua de Palma. I tal volta hauria de xuar-la més pac a l'escala, no? Perquè de Palma defensiva, pues claro, li la planta Jesús i Jesús se descarrega, no? 40-30, eh? I el rest. I anem a parlar amb Pedro López. Pedro, el zurdo de Pelayo, com veus la partida? Havien igualat a 30 i ara la parella ha fet dos jocs consecutius i està 40-30. Sí, la veritat, la partida està prou igualada. Estan aprofitant més les seues 15, els roxos, però jo crec que encara queda molta partida. Pedro, estàvem comentant que la gent que n'hi ha avui així, en un trinquet normal no cabrien. Bueno, la veritat és que avui això dona gust de veure perquè hi haurà més d'un milliard de persones i normalment en un trinquet no caben, en un trinquet normal. Però així avui hi ha un ambient espectacular. Va donar-li una primícia a Paco Nadal. Anem a parlar del desafiament que n'hi haurà en Pobla Vallbona el divendres. Sí, la veritat és que fan un desafí en la Pobla, que és una classe de partides que habitualment no se veu als trinquets, però que dona molt de morbo i molt d'ambient. La qual que xua el Boni de Villamarchant contra Peluco. En unes condicions especials, hi ha 2.000 euros d'ici d'aposta i farà el dau seguit Peluco, corda al 4, tota la partida. La veritat és una partida
és molt, molt vistosa per a la gent, perquè normalment no se veuen aquesta classe de desafios. Estarà molt bé el Trinquet. Gràcies, Pedro, i allí estarem. Rovellet ja ha dit que va, no? Sí, sí, el Rovellet, Paco Genovés, aniran molts jugadors i jugadors, i la veritat és que serà un dia molt bonic de pilota. Gràcies, Pedro. En la Pobla, el dilluns? Sí, no, no, el divendres. Pròxim divendres, en Pol Vallbona. Què te pareix el desafió, Dani? Bueno, jo són jugadors que no els tinc vist, no? A Boni i a Peluco. Bueno, són jugadors que han jugat molt xanxes, cala i corda, i, bueno, i ara pues, fan aquest tipus de partides, que està bé, està bé. Corda al 4 és molta avantatge, els que estan blaus. El que tenen que fer els blaus ara mateix, sí, Dani, és fer el xoc, anar-se cap allà i a veure què passa. Sí, molt bé, ara fa un 15 molt bé. El que té que fer, no? Quan la tinguin bona i davant, és que se la tenen que jugar, perquè si no, la parella se n'anirà i sobretot, pues, per el que parlem, no? Perquè li facin més 15 a Puigol. I Herrera és un jugador que la baixa molt bé, sí. I té que jugar-se-la quan la tinga bona, perquè si no... A té 15 d'Herrera. És que és aixina, és aixina. I si els ha portat a la final el xoc que han fet és perquè Herrera fem els 15 també i davant, no? I ara tenen que continuar aixina. La pilota que ha fet també un estrany ahir. Jo crec que està 30 net, el blau, si sí, el marcador sí, està 15. Net, és 30 net. Ara ho solventaran, ja, segur. Ja l'han posat, ja. Ja ha canviat la norma. Tira massa. Jaume, la pilota. Salva ahir com fa Puigolet. Està passant, està passant. Però mira, ara tens ahir tota perquè... No, és que te trenca la mà. Jesús, l'ix la pilota. És que te trenca la mà. L'ix la pilota. I ha eixit un obús. Un obús. És veritat que la té molt bona i damunt va correguent cara d'ella. Me fa mal a mi. Però... Me fa mal la mà. En la confiança que està i en el gran moment de forma que porta, pues... Pues ahí está, no? La pilotada de Jesús, que l'ha ficat la mà, me fa mal a mi, que no l'ha jugat. Molt bé, i defendent-se també està molt bé Jesús. Mira-lo, per baix, en la dreta, en l'esquerra. Igual que va fer l'altre dia amb Pelayo, no? Que se va defendre molt, molt bé, també. I m'emprèn la lliçó. Silenci se fa. Se fa silenci, eh? Que pilotar. No li haixi roïn del tot a Soro, però va tan a pressa... És que va molt ràpida, Dani. Va tan a pressa que pràcticament no pot ni reaccionar, no? Va molt ràpida, se nota. Mira el rebot com és. Em dones compte, ja la tens fora de les cames. I així, Paco, no tenim ninguna raqueta en la mà, No, no, així no. Així... Mira, quin altre dau. Més ben dibuixa, Sí, senyor. Este sí, té un camí... Està fent una gran partida. Té un camí de ser una gran figura, eh? Sí, bueno, pa mi ja és... Però... Li falten els títols perquè és jove, no? I encara no pot tindre'ls. Es tindrà de segur. Però, bueno, ahir el temps ja ha jugat una final del Bancaixa i ja és dels millors restos que n'hi ha. Sí, senyor. I en 21 anys encara li queda molt pa millorar i pa dependre, no? I... Una gran figura. I és una realitat per a la pilota, ja, i bueno, dona gust, no? Veure ja lo fàcil que ho fa i lo bonico, lo elegant que és jugant. 35 per 40 i se'n van els restes blaus. Sí, igual que antes. Xavi, per on pares? Al costat de Deval, que era un mitger de l'època de Rovell, i encara així, estava, diguem-me, que veia una miqueta més de cantar la partida cara a Rojos. Un poquet més de cantar a Rojos. I què en diu del Trinquet este? Home, que és un gran trinquet, una cosa divina. Pues va de bo. Va de bo, li diuen rebot a Puigol. La tira dins, com una salació, quasi. Quasi, per un poquet, però amb quina confiança se la juga. Torna a jugar-lo. Està seguint la figura de la partida. Sí, està jugant moltíssim. El MVP, així se diria Xavi, però MVP. Sí, senyor, el millor jugador. Molt, Toro, molt. La que ha tret ara d'ahir dins. Mira, Jesús. Bé, ara t'ha tot l'escala, quasi. Defensa-se. I ara què? I ara què? Sabem com és la pilota de la mà de Xavi Jesús. La corre sencereta. Molt forta li deixa Jesús la pilota de la mà. La veritat que és el seu moment ara, no? Està en una edat perfecta i té una mescla de tot i està jugant moltíssim. Com a Jesús ha deixat una miqueta bona, el 15 el té assegurat. A l'escala i en Pau. I a tornar a m'emprendre el 15, pràcticament. Com si fora del dau. Molt.
Ja ha fet prou, ja. Ui, i tant, i tant. Que pensava molt d'eixa pilota, eh. I ara què? Ara la té rebot millor i ahir se descarrega. Molt bé, això és el que parlem. El Tato posa eixa pilota, té que defensar-se ahir. Ja tornarà a m'emprendre. I aquí ja s'encarregarà de tornar el rebot. I si pot fer els 15 de fer-los, ja està. A veure... A la caixa també. Se vol morir el Tato. Se vol morir el Tato. Una llàstima. Bueno, ara està ben xuà, eh? La té al 7,5 i busca el palco perquè la té bona per buscar-lo. El que passa és que li dona molta força perquè no se troba en confiança a l'hora de buscar-lo i per això li se'n va dalt, perquè li dona massa força. Falta darrere. Però bueno, està ben buscar, eh? La intenció és bona. Sí, està bé, està bé, està bé. La intenció era bona. I la xuà bé, se li va una miqueta dalt, però mala sort. Estem parlant que li se'n vaig a dalt o no, doncs mira, són a voltes centímetres. Se rebota el Puigol, que és raro que falli això Puigol. Però, clar, alguna pilota se té que deixar, el xaval. Claro. Pal net. El xaval més tranquil està fent rotxos al dau. Però per el que parlem, no? Perquè el trio està costant-li fer el 15 en el palquet. Ara ha canviat un poc el sistema. Ha vingut jugant al palquet, ha vingut tocant muralla i au. Sí, molt bé, ja li la fa votar a Jesús i Jesús ja la xua en dificultat, no? Ja no la xua pràcticament sense menejar-se. I a creuar el trinquet i a tirar la gent des del 6, la palma del Tato. Ja no la fica dins. A col. La passa llavant, no pot fer altra cosa. A l'escala. Palmeta de Tato. Herrera que la talla a la gent una altra volta al 6. Anem a veure ara el Tato si la... Antes se queda curt. Continua ell, continua ell. Anem a veure si continua ell jugant-la. Sí, perquè anava a anar de vista Puigol, que anava per ella, però... Diu, no, millora ell. No, doncs no. No la fica. Tampoc arriba la de Joni. Es queda una miqueta frenadeta ahí, espai. El rebot. I 15 de Xoro Dibuixaé, també. Perfecte, l'ha fet. Tornen a anar dos cops per davant, el Roque, 45 per 35. L'ha fet perfecte ara el Xoro, picar de muralla, buscar la careta i contra el trio, com l'ha fet votar, i Puigol no pot fer res, no? Sí. Paco, ara n'hi ha una distinció. Puigol fans són els que són de Vinalesa, però el que ve de fora de Simat i els de Puigol és puigolistes. Els puigolistes com ho veuen avui? Home, així estem jo i el meu amic José de la Cota, que... Som puigolistes, convençuts. El que passa és que ens falta que el Tato avui es posi un poc millor. Si es posa el Tato al seu nivell, el diumenge que ve estem així. Això ho ha dit un dimoni. Estos dimonis saben a muntó, puigolistes, sí. Té part de raó. Sí, bueno, el que parlem. Veiem que estan costant-los fer el 15, sobretot el Tato allà al mig. I, clar, contra una parella que està en aquest moment de forma que ells sí que a la mínima que la tenen, la rematen, doncs ahir se decanta un poquet la partida, no? Però no deuen de desesperar-se i... Dani, els rojos quan tenen el 15 per a fer-ho el fan. Sí. I és la diferència una miqueta en els blaus, sobretot en els dos. Avui sí, avui la veritat que és això, no? I ja està. Però, bueno, el que parlem, van dos xorraeres i fan este stand a uno i encara poc queda la partida. 15 de Puigol, que està dibuixant el dau perfectament. Anem a veure. Està ferit molt també, Pedrito. Pedrito sempre ferit, barbaritat. La salva ahir. Palma. Herrera. Falta de Xoro. I 30 net, això és el que parlem. Herrera, quan la tinga ahí davant mig clara, té que xugar-se-la, perquè és que no n'hi ha altra manera. Si no és aixina... La partida se'ls n'anirà, perquè és el que parlem, el Xoro és molt difícil fer-li un 15 i... I cau ahí, mira com feliç, eh? Bota tots els escalons. Perquè també Puigolet, la que ha vist una miqueta bona del dau, en directe fa el 15, eh? Està dibuixant-lo avui, està dibuixant el dau.
Boris Hernacó en esquerra. Ja la té passant l'esquerra, molt bé. No pot fer-li més. Don Ricard Ilaia Raconet a Bore, bé, entreta de volea, insistís en el Tato. A Bore, quin tot més pesat, en passar-les. La parà, tenen altra miqueta a la sí, de la mà. Sí, ara li se'n va un poc massa forta i massa sí. Alta. Tot se'n va a l'escala. Sí, tot està posa per dur els puestos que toca. No, per supost, per supost. Però està en el nou, eh? Cada d'allí al nou no està, no és que és fàcil. Segur que la busca, eh? Perquè la potència que té és el sí, que sí, parlem. Sí, això sí. Ficar-la és més difícil perquè està molt lluny, però anem a veure... Buscar tot que sí, busque. Sí, ell la busca, li dona altura, li seneix un poquet, però sí que la tira per caí, sí. I la tira el pitjor per baix de la corda, bé? El millor rebot de tota la de tot el matí. Sí. El més tranquil, el que no anava pres, el que no duia tal. Són persones. Clar. Evidentment. Sí. Anem a veure si, no sé, desentra Pujol i este xoc. Que no li se'n vaja, no? Perquè està fent una gran partida i si se n'anaren a tres xocs ja seria un poc massa, no? Però bueno, està fent molt poques fallos, no, eh? No, no, està jugant bé. Este també. I ara estan llevant-les a Jesús, eh? Sí, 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 sí. Jesús no ha jugat cap encara. Una. Sí, perquè saben que Jesús ahí davant està fent-ho molt de mal, no? Ara el deixen ahí. La que li han deixat, la demana Pujol, la demana Pujol, i el Tato no li la deixa. I la deixa bona Jesús, que no tocava cap, la primera que toca, 15. Mira, mira com va, que tu dona compte. Impossible, impossible de tornar. Va ahí, toca la carta de l'escala, ho toca tot. A dos. Falta. De... Falta que és mitja. Sí, no passa res encara. Entonces son de fauna. Sí, bueno, avanza al principi, però no fa més, antes a la zona davant de fauna la primera. La tenen per a d'això, no? Per a jugar-se-la i la utilitzen. Jugar. Ara sí que la demana Pujol i la dicen. Massa clareta també. Ahí el rebot, estos rebots están pasados, pero la gente... Sí, ahora la tiene mejor a la escala. Sí. Ahora la tiene mejor. Está el choc a 2 y 45 por 35. Ay, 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 que se fan este choc los rochos. A Sosa va de color rochete, Dani. Este xoc és important, des de luego. Sí, és important sí. Perquè de fer 50-35 a fer 40-45 és un món, no? Bueno, estan a dos, a veure el Soro si troba el palco des d'ahir. No. I li se'n va també per un poquet. Passar això per davant queda. Una altra vegada. Torna a passar-ho. Palma de Kiko, està segur, Kiko, molt segur. Molt segur. I si faltava algú té allà, Jesús, de gran molt poder. Segur. Soro porta allà molt de temps jugant molt segur. Segur, molt segur. No és qüestió d'una ratxa, no, no? Ja porta uns anys. Que des de nou és... Mira. Jugador molt fiable i, bueno, ara una llàstima... Tato fa una que mos diu. Una llàstima ara, Jesús, que bueno, li toca la tela que parlem, que n'hi ha dalt del cristal, i aquesta tela, la veritat que la mata automàticament la pilota. I si agarres el fil que puja, es te la tira enrere. La frena automàticament i la pilota no passa la corda. Pal i 30 per als blaus. Els detalls que tu dius que se decanta una partida. Ahí Herrera. Jesús baixa una miqueta. Sí, sí, molt bé, li l'ha de fer ara al sí. Soro. Mira el Tato, quin rebot passa. Sí, l'ha fet la pilota un estrany. I ara què? Jesús, la que té... Molt no bé. Li pot donar ningú avantatge, ni una. Jesús, que està en un moment sí, també... Sí. La partida molt bona, Dani. Molt bona, la parella està ratllant no... la perfecció. Esto de la panella, ara panella. Jesús ho ha fet molt bé, l'aguanta l'escala diverses voltes i tampoc i està lluny, que la juga a l'altura del 7,5 o 8, que no està davant de la corda. I, però bueno, i deixa el pilotar, no? Que se la deixa caure un poquet i la pilota entra recta com un missil, no? Al parquet. I la lleva Jesús.
Ico. Ai, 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 el rebot, que no hi és molt. A veure qui des, dos, estos tornen més rebots. Sí, és molt difícil que se la deixen. Molt difícil. Ah, el meta de Tato, dissolució. No, gràcies, anem a dissolució de Jesús. Per un poc que li se n'eix, però molt bé. Bona. Se l'actua. Ara, mira, Jesús, mira. Està defendent-se ja molt allà. Bé. Està defendent-se Jesús molt bé. Alto, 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 a veure què passa ahí. Falta, no ha passat la pilota, Jesús. No passa, és falta. Pastor ha dit que, no ha passat. I Pastor està ahí. Déu-me bo. Sí, Pastor està davant de la corda. Pastor sí, diu sí, que és sí. Falta i... I el Pastor és el que millor la veu. Sí, sí. Nosaltres xutxe... estem també molt damunt de la corda, però no la veiem exactament, si passa o no passa. El que diu el xutxe és el que val. Evidentment, ell també se pot enganyar, però, sí, però... la paraula que val és la d'ell, no? Perquè manera, si no fora així, cada un diria el que pensa. Ningú és que n'hi ha a la vora de la corda, dir res. No, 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 la pilota pareix falta i... Sí. Però hi ha un gat, Jesús, ahir defendent-se, La primera xina que erra Jesús. Sí, no, tampoc la té bona, que la pilota sí. Va molt a pressa, l'eix de la muralla molt, molt ràpida i no, no la té bona. Corti en distància una altra volta, bueno, 40 per 45, senyor Verola. Xoc important per al trio. Xavi. Sí, m'acompanya l'empresari Juan Vidal, porta el jersei roig. Això és significatiu o no? El roig, jo crec que el roig es guanyarà. I per quina raó? Perquè veu a un Jesús incommensurable. Jesús està fent tot molt bé i està molt fort i la porta molt fort. De moment, 45 per 40, per als blaus, això què pot ser? Engordar i morir ahir al costat de la voreta? Jo crec que els 50 es quedaran, no passaran de 50. Doncs pues el tio Juan Vidal és un home que es banya. Diu que de 50 no passaran. Bueno. És un xoc. La càtedra, que és el que diu. Un xoc rere, va dir únicament el que parlem, sense estar... El Tato i Herrera, no? Que està costant-nos un poquet el que parlem 0-15, doncs van un xorra únicament i n'hi ha partida, no? I ara que t'està fent-se, que és el que vol la gent, això és el primer pas que han de donar. Primer 15 per als blaus d'este xoc. Herrera, ahí en el 6, matant la B. Sí, la xua molt forta per al cristal sí. De la muralla, d'ací de l'escala i... I així molt forta, no? I el Soro no li ha pogut fer res. A veure, Tato. Amb l'ajut en Jesús. No la passa. Si la passa, li diu. Que havia un senyor per davant i no... El Tato ara se defen de palma, l'erra un poquet i ara la pilota li ha ajudat, no? Perquè se queda morta la pilota i no arriba, no? El Rocho. A canviar-la seguideta. Sí, perquè el Sorosa que és un xoc molt important també, este, i... Recordem que havíem arribat a igualar a 30. Després s'han anat tres jocs, els rojos 45 per 30, ara havíem fet els blaus 45 per 40, però continua valent aquest avantatge de dos jocs a favor de la parella. De un. Ara d'un, perdona. 45 per 40. I per això canvia la pilota al Soro, no? Perquè damunt tenen 30 net al resto, que sap que si li fan mal net és un xoc ja molt difícil d'alçar-lo, no? I ja vindria la igualà. Hi ha molta secció femenina en el trinquet, Millor, també no? És important avui, Dani. Sí. És que així es pot vindre a gust i no t'emportes... Clar, te sentes ahí la butaca, còmodament. I no n'hi ha perill. No hi ha perill que te peguen ninguna pilota al camp ni te fas ningun problema la pilota i pots vindre aquí, vinga, xiquet. Molt de xiquet també n'hi ha, molt de crio. Important per a que coneguin el nostre esport. Tamborí, Sí, però la pot deixar votar. El que passa és que la pilota, quan pega tamborí i puja a l'escala, ahí sí que fa xoc. Sí. Ahí sí que fa xoc. És quan va directe, quan t'està parat. Oh. Que pilota de Jesús. Mare meua. Mare meua. Que pilota de Jesús. Com li deixa Jesús la pilota de les mans. La cara de Álvaro. La cara de Álvaro. A veure, les manetes, qui les fica ahí, les manetes? És que ahí se la deixa caure molt la pilota i ahí baix, a l'altura del muscle, la veritat que... Que solta autèntiques bombes, no? Ai, 30 neta que tenien, els blaus a dos. Han canviat la pilota. Sí, han canviat la pilota, sí senyor. I de moment la xua pues, els ha així perfecte, no? Perquè de 30 neta han igualat i encara no s'ha acabat el xoc. Ha fet un dau també, ara Soret, bé. Tato de Palma. Rega Kiko. Rebot.
que Kiko passa Mores i passa... Està passant. I a fer prou sí, ahir. Sí, molt bé, a fer prou Herrera, perquè la pilota se feia 15 sí, i baix. Sí, sí, feia i baix de la cordeta. Altra palma per el mig del trinquet. Du a Jesús. Palma de Puchol. Rebot de volea. La deixa passar Jesús a l'escala. Això és, el tanto de quant que xirarà els escalons, perquè si no troba el palco, pues ahí també torna la bona. Torna i entrar-li ahí. Allà darrere està Jesús, eh? Allà darrere està Jesús i com la fa anar. Li va molt la pilota a Jesús. La xuga molt correguda de mà, vol dir braç, i... I bueno, ja ho han dit moltes vegades, no? El tac està en un gran moment i la pilota, quan arriba al rebot, va xugar de dalt per avall, de bot i braç, i li s'amorra molt la presa a Puchol. No pot fer-li res. 30 net a Bali 30. Proxos, que Bali... De 30 net han voltat el xoc. Herrera, això no és teua. De 30 net han fet el xoc, no? Sí. Mira, el que parlem, no? Que a voltes canviar una pilota, pues, pues a voltes te dona molt i... un xoc molt important, pues, se l'han pogut voltejar. Herrera, no era teua, aquesta pilota. Que vol passar de palma. Que no ha pogut. Sí, Xavi. Sí, m'acompanya Salva, vigent campió del Bancassa, que està veient els bous des de la barrera. Què en dius de la partida d'avui, Salva? Bueno, ves que estan jugant molt, no? Que estan en una fase ara superimportant. Este xoc ha sigut important i pareix que ara se decanti un poquet cap a Rocha, sobretot per la moral. Jesús, ja que veure com està. Sí, Jesús està esplèndid, perfecte, igual que Soro. I, igual, la resta també estan jugant molt, però els gestos estan sent més efectius. Sí, pareix que estiguin eclipsant-los. Sí, sí. Estos, a part de seguretat, pues, tenen molt de 15, no? I aquells també, però clar, els 15 estan decantant per molt poquet i pense que ara el que tingui un poc de paciència és emportar la partida. Gràcies, Alba. Bueno, pues 50 per 40. Puchol al dau. Joc fonamental de fer los rojos. La partida tindria molt, molt d'eixe color. Jo crec que ells ho saben, també. Sí, i sí. Van a intentar fer això consiga. Per supost. A pesar d'aquestes pilotes, clar. Que bé. Si té pilotes d'aquestes, Puchol... Que força li dona Puchol quan la té bona aixina del cap. És un especialista, no? Fent el cap, els caps i el rebot. Lo forta i lo col·locat que la posa, eh? No és això jugar-la, no? No, per supost. Ara li trenca. Falta, falta. Ha tingut ara sort d'altra volta la sí. Parella. Perquè Pedrito li trenca cau dins, no? I la fa... Ells igual trenquen se'n fora. I se'n va tan al fora. I ja això està. Ha sigut quasi ja 15 de treta, no? Sí. I Puchol, pues, no pot fer res. Quasi treta. Treta molt Pedrito, ahí, ferint. Vull pa més. El defensa Jesús, ahí. Com pot, ahir, tot l'ajuda sempre darrere. Sí, dona molta garantia al sol darrere, perquè saps que és un jugador que no se la deixa pràcticament mai i el mitjà es va molt tranquil, aixina, no? Però què bé està fent de Jesús. La segona està passant una miqueta el que passava l'altre dia, també. Està mitjant partit del trio ahir, aguantant, a un xoguet, a dos, a un, a dos, a un, a dos, però ara... Però la parella està molt, molt regular tota sí. La partida, no? I ara Jesús, que bé els ha menejat a tots, perquè un costat i perquè l'altre del trinquet, no? El xato com ha volgut. I al final, doncs, pues, la xua perfecta, muralla de cristal i piso, i el rebot, doncs, pues, no ix, no? I... Això, d'anar fabricant els 15 petapoquets és molt important, també. Sí. Tu mereixes un poc, i quan la tens llavors és així. Això és el que costa, no? I el que té mèrit i... Ara me descarregui. I lo bonico, no? I la gent ho sap i per això li ho agraeix. Però va ser un sandut a segut de gala. Bueno, doncs tenen 30 per 15. Eh? Sí, 30 per 15. 50 per 40 i, bueno, veritat, diríem que de moment el marcador xus, no? Perquè estos dos xocs que duen d'avantatge pues, és perquè estan siguent un poc més regulars, més sí. Constants i sobretot que l'aprofiten el 15 quan el que tenen. Que tanquen no? El 15 quan toca. Falta de Pedro, diu el Xuxe. Hugo. El zurdo. Ara ja a clavar-la dins i en pau. Sense més contemplacions. A dins. Pues mira, ara la falta. Una altra volta. A dos. A dos. Bueno, mala sort. Sí.
Igual ha fet la treta del primer 15, que ara fa la falta. Així és, no? Però bueno, el freidor és un component més de l'equip, sí, sí. I ja està, no? I no passa res, no? Jesús, volea de Puchol, torna això a Jesús, que està en tanta nació, molt més. Ja no passen, no passen tant les forces baixes una miqueta. Sí, però ell que bé l'acaba, eh? Que bé l'acaba, sí, sí. Que no la té tan bona, que se té que desplaçar per als escalons i com li dona l'altura i la força perfecta per ficar de palquet, eh? I ahí està la diferència avui, no? Des 15 que està acabant ja ahí en ese palco. I en els escalons, no? Ahí podem veure altra volta que ve la baixa i que forta va per als escalons. Ara sí l'ha llevat a Dei, però està traient té el que té i diu, però bueno. Però està defendent-se també molt bé, mira, per mira, baix. A la gent. I ara pues, la té per a Kiko. Sí. Peixa el trio una miqueta. És que estan jugant molt la parella. Sí. És que estan jugant molt i... I està costant-los, la veritat que està costant-los evitar a Jesús i... Al principi és una mica més fàcil. Claro, al principi, quan t'acompanyem les forces... Van a baixar les forces una poquet a poquet. I el xoc el fan els roxos. Kiko i Jesús s'abracen. 55 per 40. No se pot dir mai res fins que no s'acabi la partida, però... Se ho veuen més prop. El camí que duen. Se ho veuen més prop i sobretot és en la confiança, sí, que estan jugant perquè que estan perfectes. Estan perfectes i això dona molta moral, no? I ja veuret el 55 en un avantatge de 3 xocs. Sí. Pues, bueno, se veuen pletòrics i en molta moral, no? Xavi. Què gran és el món de la pilota, m'acompanya Batiste Soro i el comentari que està fent me diu què gran és Puchol, què partida més gran està fent del xiquet. Seria molt bona. Està fent un dau divino i restant de rebot com ningú. Sí, però el seu nebot va davant. El millor que n'hi ha avui de tots. Anava a dir-te que el teu ja el tens ahir 55-40, llepant, llepant. Falta, que falta, que falta. Hasta que no s'acabe no se pot alçar. Ara li ho preguntarem a Jesús, l'home que ha vingut a fer... Bueno, ara no, acabem de ho preguntar, Jesús. L'home que ha vingut a ferir-li a sobre estos dies. De moment el primer 15 a la gent en el 6, a veure si la palma de... el tato és efectiva. 55 per 40, però... Així ningú diu res, eh? Sí, així tot més que és que pa què. El Soro pues, és a 60, no? I n'ha que acabar. Jesús està millor que al principi de la partida. Que en això va menys, clar. Vinga, busca, les busca l'aire. Ahí el Soro. Herrera. Torna Herrera, jugar-la i a la careta. A veure qui fa més. Ara està la jugada defensiva total. Sí, sí, ara va bé. Ara està molt ben aguantar. El rebot de Pucholet. Perfecte, eh? Perfecte, dibuixaet a dins. Perfecte. No ha pogut arribar Jesús. I 15. Molt bé, com ho ha dit el Soro, és un gran reboter. Tota la raó. I ara ho ha demostrat en este 15. Falta? Sí, sí, mitja. Falta darrere. En les repeticions s'observa perfectament com va la pilota, com és la pilota. Ai, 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 ai. Porta dins. Ara li ha eixit... A part de que anava molt a pressa, però li ha eixit molt alta, no? I ell se l'esperava més baixeta i la pilota li quasi per dalt del cap. Però tampoc li ha vist a ningú del rebot abans. No, bueno, ell sap que és rebot, perquè la pilota va forta i ell ja ho sap, que és rebot. El que sí que és veritat que li ha eixit un poquet molt alta. I ara falta darrere, per si faltava algo. Això són pastes, enredra per als blaus. I ho tenen els roixets a la voreta de la mà, 30 per 15. Pilota dins del dau. Passa, està passant, està passant. Sí que ha passat. Bona, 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 bona. Per centímetres. Sí, sí. Passa de casualitat, però passa. Sí. Deixen totes a ell, totes arriben allà darrere. Un 15. Un 15, Bali 15. I ho tenen ahir. Ho tenen ahir, ara amb Bali 15. I demà partida en el Cira tenen, per exemple, no?
Eduardo, ah, tu és d'Unal Sira. Però això t'ho haurà dit. Eduardo, ah, m'ha dit Eduardo d'Unal Sira. Mira, i falta, i s'acaba. 60 per 40, Xavi, Alderola, no sé per on pares, imagina't la canxa. Estic en el... Jo pensé que vas a parlar en Puigol. Està donant-li l'enhorabona a Tato, diguent-li que no pot ser, està tot el públic aplaudint. Heu fet una magnífica partida, però mira, la pilota sempre li diu el que guanya. Sí, bueno, Kiko i Jesús han sigut superiors a nosaltres i ja està, no té més. Hem jugat el que hem pogut, un poc més tranquil, jo m'he trobat més a gust que en Pelayo. Però bueno, quan no pot ser, no pot ser. Quan el rival és superior, és superior. Ahí està, reconeguent-ho Puigol. El felicita els... i el Soro que... Sí, vol anar a la família, a tots els Soros. La primera abraçada per al seu germà, la segona per al seu pare. Està el tio Manolo, estan els amics, estan celebrant. I així està un Soro fletòric, radiant. Ja està en la vitrina. Eh? Ja està en la vitrina el Bancaixa. Bueno, sí. Ha costat. Però bueno, al final crec que han fet una partida. Jesús ha sigut espectacular, lo de Jesús. Se mereix el Bancaixa perquè ha fet una semifinal i una final espectacular. Donar-li l'enhorabona a Jesús perquè se ho mereix. Portàvamos estreballant i se ho mereix. Estaven estos tios i estan dient que bonico juga Puigol, que bonico és que la teva família reconegui els mèrits del rival. Bueno, Puigol ha arribat a la final de Bancaixa per mèrits propis. Crec que és un jugador molt jove, ha fet algo molt difícil, que s'ha arribat a la final. Li queden anys, li queda temps per a millorar, per a dependre i segur que en un any, dos, estarà ahí, serà el número uno. Gràcies, Morante. I morem amb Jesús. Així està Jesús. Jesús, l'enhorabona, que ho mereixies. Muchas gracias. En 30 anys has estat ahí treballant, des que tenies 19 anys que no l'havies tornat a guanyar, en companyia de Núñez i de Félix, i avui... La verdad es que cuesta mucho, ¿no? Llegar a una final y yo creo que hemos hecho muy buen Bancaixa, Kiko y yo, y nos lo merecemos. Nos ha costado mucho, en pareja se sufre mucho y físicamente tienes que multiplicar, ¿no? La verdad es que hoy nos lo merecemos. ¿A quién lo dediques? Pues lo dedico a toda mi familia, a mi padre, a sus tíos, a todos que han venido a apoyarme, sobre todo a mi mujer. Enhorabuena, campeón. Vale. Bueno, la verdad es que Xavi, a su tío, le dedicaré a su tío. Yo voy a felicitarlos, tanto al Soro y a Jesús. Han fet dos finals increíbles. La verdad que han rayado a la perfección las dos partides y se obtienen muy merecidos, ¿no? Y pensé que la victoria pues es correspon. Y bueno, y felicitar también al trío pel gran campeonat que han fet. Ya ho han dit, ¿no? Puigol, un xic en 21 anys clavats en la final. Y bueno, y al Tato y Herrera pues también, ¿no? Pero supongo que para perder les finals ni a que chuales, però la parella ha fet dos partides a un grandíssim nivell. Per mi la figura de la partida d'avui és Puigol. Ha perdut, però per mi... Sí, en el trio sí. El que ven a jugar de tots, eh? En el trio sí, però... Hem portat una miqueta de companyia. Si la companyia l'ha jugat un poquet, jo crec que la partida ha sigut d'altra banda. En el trio ha sigut el millor, però la parella, des de luego, que han fet els dos... La barbaritat. Dos finals espectaculars. Bueno, i ara el diumenge que ve, així Alvarito i tu, contra Soro i Jesús. Sí, bueno, diumenge que ve ara vindrem a traer Álvaro i jo a jugar contra els campions. Ja s'has vist com juguen, Dani, ara tenen que intentar. Estan en un gran moment, sí que és veritat. Tot el que has contat avui és que ficaron plàtica. Però bueno, a veure si veig en Taboreu. El diumenge que ve. I bueno, podem ambientar també el trinquet i que vinga molta gent perquè a veure si podem fer una gran partida. Home, no s'ha Ojalá vinguera moltíssima gent. I bueno, i ara nosaltres també moltíssimes ganes de jugar contra ell, no? A veure si són capaços de plantar los caps. A partir de ja... Ja que anar avisant a la gent que deixo aquesta partida, ja que vam promocionar-la, publicitar-la, diumenge que ve, així, amb Piqué de Montcada, Álvaro i Dani contra Jesús, Soro i Jesús. A les 11 i mitja al matí. Oltra i Pedrito Feridors, a les 11 i mitja al matí, tal com avui estarem. Oltra mos ferix a mosatros i Pedrito a d'ell, no? Haurem ràpidament que va José María a Catalunya. Puigol un 10 i Jesús està que se n'hi matrícula d'honor. Sí, sí, Soro ha demostrat ara que és el de número 1. Jesús, dos partides inolvidables, que les grave i que les veja perquè ha estat molt bé i la joventut al poder. Ese és el consell de José María Catalunya. L'esponsor sempre han estat donant la cara. I anem ja en el lliurament. Jo trauré també el bloc d'apunts i així vos ajudaré a relatar qui va lliurant els trofeus. Molt bé, matos de Masia, tens el monitor. Falta que acaben de pujar tots els jugadors. Sí. Però mira, m'aproximaré també al Tato. A veure... Sí. A veure, Tato. Espai no caigues per ahí. Tato, vine, sí. Està rebent felicitacions. Tato, 39 anys, pensa que valgui la pena, encara que ara pugues estar tocat. No, tocat perquè... Vols que t'hi agraïta? Me sap més mal per Puigol i per això que per mi. Tranquil, no t'emociones, però...
la teva valentia en 39 anys, heu donat el que heu pogut. Jo ja ho he guanyat, el meu moment ja ha passat, però... Ah, que en Déu, és que ho regalem. Allà en Pelayo ho van regalar. I avui hem fet el que hem pogut, juguem a tramos la pilota de damunt i així no se pot guanyar. Però me sap més mal per ell que per tot, perquè és una figura de xicó. Tu també eres una figura. Humanament, una gran figura. Molt bé, que Tato. Paraules més boniques del Tato, no? És veritat que ell, pues, l'edat que té, ja li queden menys. A punt de plorar. I... No, estava plorant, estava en... Està emocionat. En llàgrimes en els ulls. Ell sap que si l'hem ajudat una miqueta, haurà pogut canviar molt, tant en Pelayo com així. Sí. Però... Bueno, avui ha patit més que en Pelayo, jo pense, a l'hora de fer el 15. Bueno, però han d'estar contents perquè han fet un grandíssim campionat. I el que parlem, la parella se ho ha merescut i ja està, no? Pues n'hi ha que felicitar-los i a seguir, perquè les finals, per perdre-les, n'hi ha que jugar-les, no? I... Ahí està Tato, donant explicacions a Xavi. Sí. Què te diu? I me sap més mal que no. Jo, pues mira, no ha jugat el que jo em pensava, però és que no veig la bola, és que no la veig. I la meva pegada no és de deixar-me-la caure i entonces no ha disfrutat. Me vaig un poc així desencantat, però bé, mira. Són justos guanyadors i enhorabona a Jesús i al Soro, que també s'ho mereixen. Gràcies, que gran. Tots són grans, grandíssims. Que grans esportistes tenim en el nostre esport, Xavi. Que gran esportistes tenim. Després de passar una foto del seu pat, hem arribat al trinquet, hem entrat al vestidor i estaven els cinc juntets canviant-se. Sí. Això no ho he vist jo en la vida en ningú lloc, perquè pensava que haver anat a vestidors separats. I bueno, així tots han donat la cara. No, quan també entrat tots a saludar-los, I esteu sempre ahí, Dani, els cinc. Jo penso que serà l'únic esport que passa, no? Que l'únic que passa això, que compartim vestuari. Bueno, Xavi, primer trofeu per a Herrera, no? Sí, i l'entrega San Nicobaldo, Enrique San Nicobaldo, en representació de la Federació de Pilota. Es fa la foto preceptiva. Sí, senyor. Martín Castellano, el conseller de Gobernació. Més trofeus. Sí, l'alcalde de Montcada, Juan José Medina. Alcalde del poble. Es mereix l'aplaudiment. Sí, senyor. Tenit i figura. Jaume Tato, Altea. Cris de Tato. I ara l'ovació de gala serà per al Puigolet, perquè té la seva colla, que el segueix a tots els jocs allà on va. Julio Martínez, alcalde de Pinaresa. L'alcalde del seu poble, no, Xavi? Sí, Julio. L'ha acompanyat a tots els trinquers. L'han vist per Guadassuar, per Berreguar. On ha estat Vinalesa, ha estat l'alcalde i on ha estat el Puigol Pau. Que gran campionat ha fet, Puigol. Això està muntó, Dani, Mira, traca i tot, ahí no falta de res. I avui també, no? Que me'n falle. Té que estar molt satisfet, és molt jove. I té que continuar, pues treballant i entrenant i jugant com està fent-ho. I li arribarà el seu, segur. I tant que li arribarà. I no serà un sol. Jo crec que en este xic tenim figura, però figura de veres, Figura de revolucionar trinquets. Ara venen els triomfadors. Dos grans jugadors que s'han entregat a tope també, han fet un bancatge fenomenal. S'han classificat a última hora, les coses es consiguen. Però les semifinals i la final pues han estat abordats. Vosaltres, que se n'anà a veure, estàveu ja en la final. Abans de la quarta fase, pràcticament... Se demostra que no, que la pilota n'hi ha que jugar. I venen lesions, i venen a voltes de gràcies o circumstàncies que te fan que no s'aixina i n'hi ha que jugar. I Soro i Jesús, que se classifiquen arrapant. Al final han fet dos semifinals extraordinàries. I les dues finals. I les dues finals també. Jesús de Silla, el gran campió. Dos grans partides, dos fenomenals partides. Recta final així, extraordinària. I la partida de Pelayo més que completa, completíssima. Se ho mereix, la veritat que se ho mereix perquè ha jugat moltíssim. És que ja ho han dit moltes vegades, però és la realitat. Ha fet una final extraordinària, Jesús, tant en Pelayo com així. Jugant contra trio, que no és fàcil, i la veritat que s'ho mereix.
Ahí està Ernest de Puchol, tirant traque. Ja que fer justícia en Jesús, perquè sempre parlem com a Dani, com el miser més decisiu, però tenim ahí a Jesús ja... xafant està los Dani, cada cosa el que siga. Té 30 anys. I porta ja, jo m'alegre molt per ell, porta ja molts anys ahí jugant les primeres partides, les partides bones, i li faltava aquest títol ahí de mitjer i ja el té, no? I... Quants anys tens tu? Jo 38, ell en tindrà 30 o 31. 30, 30. 30, pues... Pues ahí está la diferencia, també un poc. És normal, és normal. Bueno, pues el matxe que ve veurem així. Álvaro i tu contra Soro i Jesús. La revanxa un poquet, un desafío, revanxa no, un desafío al guanyador. I així està l'altre gran campió individual en guany. Ara el Bancaixa. El Soro guanya tot, Dani. Sí, avui dia pues, és el resto en més relevant a Israel. I, bueno, un gran esportista, un jugador que està en plenitud i següent mereixut. Esta l'ovació als campions. Fins i tot la gent de Vinalesa, Paco, que bonic. És normal, és normal. Han guanyat perquè s'ho han guanyat ells. Així no regala ningú res, eh? Ni els de Vinalesa es regalen ni ningú regala. S'ho han guanyat ells dos, arribant a la final, guanyant la primera partida en Pelayo i guanyant avui així la segona partida a Montcada. Sí. Alguna cosa més, Xavi Verola, o anem ja tancant la connexió? No, ja ho saps, que totes les setmanes que hi ha que anar al trinquet, espera, Paco. Espera, espera, això ho direm al final. Ara, gràcies, donar-li gràcies a Dani per els dos dies que ha sigut de comentariste. I ara, en pràctica, hi haurà que posar lo de Wii. Lo que han parlat. Vindrem a entrenar esta setmana ja a preparar-se i llavors si podem aprofitar. Recordem, diumenge, 11 i mitja al matí, trinquet de Montcada, Ciutat de la Pilota, el campion Soro i Jesús contra Álvaro i Dani. Gràcies. Gràcies. Xavi, ara sí. Ja que anar... Amb aquestes imatges, ja que anar... Al trinquet. Gràcies i bones falles. Allí està, Prà. Passa l'ofrena, Xavi. Passa l'ofrena. Vale, pues, poso ben mudat i peso bé. Gràcies.